Últimament he vist vídeos recomanant un producte per aguantar hores amb talons i jo em preguntava, és un tractament segur? No serà perjudicial pels peus? Des del Col·legi Oficial de Podòlegs de Catalunya han confirmat la meva sospita. No és una bona idea. El dolor és un senyal d'alarma. Si l'anul·lem, el peu no ens avisarà en cas que alguna cosa vagi malament. Si apliquem el medicament, estarem tapant la causa, en aquest cas, les sabates de taló, però no solucionarem el problema. I això podria derivar en problemes greus, sobretot en persones amb patologies prèvies, com problemes circulatoris o sobrepès. En qualsevol cas, no ens hauríem d'automedicar i en cas de dubte, el millor sempre serà consultar amb una professional.